La xocolata estava molt calenta, de tan calenta la llengua em vaig cremar. Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? Doncs perquè... La xocolata estava molt calenta, de tan calenta la llengua em vaig cremar. Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? Doncs perquè... La xocolata estava molt calenta, de tan calenta la llengua em vaig cremar. Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar?